Aquest matí, venint a l'oficina, he llegit una citació d'en Victor Hugo, l'escriptor francès, que diu «Viure és ser conscient de ser». I m'ha fet pensar, ser què? Sabeu, no és el mateix ser conscient d'existir que ser conscient de ser. I això m'ha fet pensar molt en qui sóc, què sóc, què és el que vull ser. Què necessito ser per seguir sent o per canviar el que sóc? Al llarg del dia fem moltes coses que definim qui sóc, què sóc, i això defineix la meva existència. Sabeu, a la Bíblia es diu que quan Déu crea l'home li va donar alè de vida i l'home va ser un ésser vivent. No és el mateix ser conscient d'existir que ser conscient de ser algú o algú. Qui ets? Què vols ser? Què faràs avui? I fins al punt que això definirà el que ets.